La cinquena edició de la cursa de la dona de Maó ha estat un èxit rotund de participació. De fet, ha començat mitja hora més tard de tanta gent que s'ha volgut inscriure i participar en les dues modalitats de carrera, la de 2.700 metres o la de 7 quilòmetres i mig. En aquesta darrera modalitat, més competitiva per la seva longitud, han resultat guanyadors Xavi Villalonga, de Ciutadella, i Maria Pellicer, de Ferreries. En total hi han participat més de 700 persones, entre elles la batllessa de Maó i també la de Sant Lluís.